Amb només tres actors en escena, David Durán, Carlos Gracia i Luis Romaguera, unes titelles i atrejo, la companyia Bambalina mostra en el Teatre Ulisses els passatges més reconocibles de l'obra Odissea d'Homero. Una original adaptació dirigida als més menuts com aquests escolars d'Ontinyent que ahir ompliren la sala Gomis. La història d'Ulisses és la història del viatge com metàfora de la vida, de la lluita contra les dificultats i la manera de resoldre-les. En principi és un espectacle sense text que narra o fa un viatge a través de l'Odissea d'Homer, a través del personatge d'Ulisses, amb titelles, actors, objectes, i fa com... planteja un poc pues, el viatge cap a l'utopia, no? És com el viatge a Ítaca o el viatge a això que sempre necessitem. Aquest és un viatge, per tant, ple de peripècies úniques, d'estratègies que plenen d'experiències, de jocs compartits on cada acte, cada escena, és un univers en si mateix. La recerca d'Ulisses de la seva Ítaca és també la nostra. Bambalina irromp en l'escena valenciana en 1981 i dirigeix la seva mirada cap a una modalitat tan singular com el teatre de titelles. En el seu afany per regenerar i dignificar aquesta modalitat artística, creen la mostra de titelles a la Vall d'Albaida i el Mita, dos iniciatives que han significat un revulsiu cultural per a la comarca, convertint-se a més en referències internacionals. Parlar de Bambalina i parlar de la Vall d'Albaida és el mateix, perquè en parlant teatralment parlant, clar. Bambalina pues, és una companyia que s'ha criat així, que va fundar la mostra de titelles de la Vall d'Albaida, que ha estat gestionant-la durant 20 anys. Jo duc prou anys ja en ells i bueno, pues, és una companyia que fa espectacles de tot tipus i sobretot sempre amb titelles relacionant-les amb altres disciplines artístiques. Bambalina, no sé què podria dir, pues és com és la meva família, podria dir. L'obra Ulisses ha aconseguit diversos premis com millor espectacle del Festival Internacional d'Humor Sallanchès de França o el Premi de la Crítica 1993 al millor espectacle valencià.